Hem guanyat molt amb aquesta nova unitat perquè tot, o sigui, des de lo que és la monitorització, els equipaments de respiració assistida, de ventilació no invasiva, la monitorització cerebral, l'electroencefalografia, l'ecografia, absolutament tot, tenim tecnologia nova i això vol dir doncs, tindre molt més bons resultats, tindre molta més seguretat amb l'atenció amb els nens, no? I verdaderament ha sigut un canvi molt important. Buf, hem guanyat molt amb espai, és el principal, no? El que més hem vist, tot l'espai que tenim, infraestructura, en tecnologia, hem canviat tots els aparells, tot és nou, tot per avançar, clar, és molt moderna, és una UCI molt moderna, si la comparem amb la d'abans, que era petit, no teníem espai, els pares, si hi havia un pare no hi cabien els dos. Sí que aprecien l'estructura, els circuits, segur que sí, però el que aprecien més és l'actitud dels professionals. I està clar que l'actitud dels professionals canvia el que és la qualitat de l'assistència, tant o més que l'estructura, que els circuits i que els equipaments mèdics. Eh? I aquí la veritat és que l'actitud dels professionals és extraordinària i hi ha un acostament en els pares i en els nens molt important. Jo crec que això és el que valoren i verdaderament marxen tranquils i contents. Jo crec que és el que t'ajuda, perquè a més no només és que et deixin entrar i sortir, ens ajuden amb la lactància, que puguem treure amb llet, ens mimen molt, la veritat. El tema de la lactància és un dels temes més importants en les unitats neonatals. Per nosaltres, el que és el mètode Kangur i lactància materna són dues eines bàsiques del treball a les unitats neonatals i verdaderament el fet de tenir unitats neonatals com aquesta, no? Obertes, amb mentalitat d'incorporació als pares i obertes les 24 hores, afavoreixen molt temes com, per exemple, lactància materna. Sí, la Covid ha sigut un gran entrebanc per tothom. O sigui, des de les unitats neonatals hem lluitat per poder preservar la presència dels pares. De tal manera que us diré que a nivell nacional hi ha hagut situacions diferenciades, depenent de les autonomies, depenent fins i tot dels hospitals, però aquí en aquest hospital, durant tota la Covid, mai s'ha impedit l'entrada dels pares.